Vaig començar a rebre visites als vídeos i la gent em preguntava qui era de veritat. Com sempre, hi ha gent a qui li agrada i hi ha gent a qui no. Alguns em felicitaven. Molt bé, Christian! Dius coses que molta gent pensa. Clar que sí! Ets molt valent, si fossis polític et votava. I d'altres em criticaven. Fas pena, tio. Pobre boig. No sap el que es diu. És un fatxa homòfob de merda, que només busca fama. No li feu cas. Et passes molt, tingues cuidado, que si dius moltes coses acabaràs a la presó. Doncs bé, el 9 d'abril vaig haver d'anar al judici per una demanda sobre mi i les meves lletres. I en el judici es va dictar una sentència molt clara. 11 mesos de presó amb possibilitat de permisos penitenciaris a la meitat de la condemna. I adonés, poc a dir. Només que en els primers mesos vaig entrar en el túnel de la depressió. Yo que tanto te cambié. Passats 4 mesos i mig vaig gaudir dels primers permisos que em van servir per agafar forces de nou. Vaig tornar a escriure, conscient del perill. En els dies de permís vaig conèixer molta gent. Em convidaven a molts llocs. Em van oferir bastants diners per actuar en diferents espais d'Igualada i també de la comarca. També em van oferir entrevistes a mitjans públics. Jo no podia acceptar res d'això. En canvi, em refugiava amb l'alcohol i amb les drogues. I va arribar un moment en què el meu cap va dir prou. Jo no podia seguir tot allò, tota aquella farsa, tota aquella mentida. Tenia massa pressió sobre mi mateix. I els meus hàbits no podien deixar-me ser qui realment jo volia ser. La depressió havia tornat. Vaig passar el meu primer Nadal lluny dels meus. És un bon centre, em cuiden i fan que aprengui a cuidar-me. Encara no sé si m'estic curant, però llegeixo més i fumo menys.